Un veí de Molins de Rei, molt interessat per la història del seu poble, ha fet tot un descobriment. Una de les reines més venerades de Sardenya resulta que és filla de Molins. Aquest home, historiador aficionat, ha seguit la pista de la reina fins a la mateixa illa per assegurar-se tant de la troballa com de conèixer de primera mà totes les dades. Té una agència de viatges, però la seva gran passió no és recórrer el món, sinó reviure el passat. Concretament, en Josep Barba fa molts anys que investiga els orígens medievals de la seva vila, Molins de Rei, i va ser aquesta recerca pels camins d'internet que el va fer topar amb el nom d'Eleonora d'Arborea. Eleonora és un personatge històric del segle XIV, clau en la història de Sardenya, de qui fins ara no s'havia documentat el lloc de naixement. Per això, la sorpresa de Josep Barba va ser majúscula quan va localitzar el següent text en una web italiana. Eleonora era nata probabilmente a Molins de Rei, un paesello fresco e lindo d'un centenaio d'anime, fra i monti di Collserola e la riva sinistra del Basso Llobregat. Un cop recuperat de la sorpresa, en Josep Barba va anar fins a Sardenya, on va localitzar l'autor de la frase, un prestigiós historiador local que li va reafirmar la importància de Leonora. Es una importancia más romántica que política. En realidad se exalta la figura de Leonora como una mujer antelittera, ante Giovanna d'Arco. Eleonora era filla d'un noble de Sardenya que després de la conquesta de l'illa pels catalans havia comprat el feu de Molins de Rei. Aquí va néixer ella i després, ja adulta, havia tornat a la seva capital, Oristany, a la costa oest de l'illa. I fins aquí va seguir el seu rastre en Josep Barba. A la plaça hi ha una monumental estàtua dedicada a la reina i aquí, cada any, se celebra una festa medieval on es recorda la seva principal gesta, encapçalar precisament la lluita contra l'invasor català. Josep Barba va tornar carregat de dades i amb un objectiu al cap, donar a conèixer la història de la reina oblidada de Molins de Rei. Jo entenc que si Eleonora d'Arborea és un mite a Sardenya i és un mite d'Itàlia, i aquest mite nascut a Molins de Rei, què menys que ho reconeguem els de Molins de Rei. Mentrestant, des de la seva pàgina web, moliners.com, aquest viatger del temps continuarà la seva solitària tasca de divulgació. Una dona és la protagonista de la història que els expliquem tot seguit. Resulta que fa 6 segles hi va haver a Sardenya una reina que ara s'ha descobert que havia nascut a Molins de Rei. Un historiador local aficionat li ha seguit la pista i pel que explica les cròniques va ser allò que se'n diu una dona avançada al seu temps. Té una agència de viatges, però la seva gran passió no és recórrer el món, sinó reviure el passat. Concretament, en Josep Barba fa molts anys que investiga els orígens medievals de la seva vila, Molins de Rei, i va ser aquesta recerca pels camins d'internet que el va fer topar amb el nom d'Eleonora d'Arborea. Eleonora és un personatge històric del segle XIV, clau en la història de Sardenya, de qui fins ara no s'havia documentat el lloc de naixement. Per això, la sorpresa de Josep Barba va ser majúscula quan va localitzar el següent text en una web italiana. Eleonora era nascuda probablement a Molins de Rei, un poble fresc i bonic d'un centenar d'habitants entre les muntanyes de Collserola i la riba esquerra del Baix Llobregat. Un cop recuperat de la sorpresa, en Josep Barba va anar fins a Sardenya, on va localitzar l'autor de la frase, un prestigiós historiador local que li va reafirmar la importància de Leonora. Es una importancia más romántica que política. En realidad se exalta la figura de Leonora como una mujer antelittera, ante Giovanna d'Arco. Eleonora era filla d'un noble de Sardenya que després de la conquesta de l'illa pels catalans havia comprat el feu de Molins de Rei. Aquí va néixer ella i després, ja adulta, havia tornat a la seva capital, Oristany, a la costa oest de l'illa. I fins aquí va seguir el seu rastre en Josep Barba. A la plaça hi ha una monumental estàtua dedicada a la reina i aquí, cada any, se celebra una festa medieval on es recorda la seva principal gesta, encapçalar precisament la lluita contra l'invasor català. Josep Barba va tornar carregat de dades i amb un objectiu al cap, donar a conèixer la història de la reina oblidada de Molins de Rei. Jo entenc que si Eleonora d'Arborea és un mite a Sardenya i és un mite d'Itàlia, i aquest mite nascut a Molins de Rei, què menys que ho reconeguem els de Molins de Rei. Mentrestant, des de la seva pàgina web, moliners.com, aquest viatger del temps continuarà la seva solitària tasca de divulgació.